mesos aquest salt definitiu endavant. Aquesta és la situació. President, tothom coneixem i sabem les declaracions i els fets del senyor Montoro, del ministre, però en cap moment he vist que la Generalitat hagi fet una autocrítica de lo que s'està fent malament, perquè, per exemple, hi ha molts, però hi ha un que s'han venut patrimoni, edificis de la Generalitat per tenir diners. Clar. I aquests diners no arribaran ni per pagar el lloguer dels edificis d'aquí a poc. Escolti'm, aquests diners ja estan gastats. I sap en què estan gastats? Estan gastats en pagar les farmàcies a final de mes, que vol dir els medicaments, estan gastats en pagar els centres especials de treball per les persones amb discapacitat, estan gastats per pagar les nòmines dels mestres i dels Mossos i dels metges i de les infermeres. Estan gastats amb això? Bueno, vull dir que això és una operació que bueno, jo no he vist cap tal, tampoc president, deixa'm acabar, sisplau. Sí, dona, sí. Però tampoc s'ha cobrat els diners que deuen Acciona per al tema de l'aigua de Llobregat, perquè no s'ha cobrat. Es van cobrar tots. No digui, sí, dona, es van cobrar tots. Mai s'ha dit, Sí, dona, es va dir des del començament. No digui que mai no s'ha dit coses que es van dir des del principi. No, es va pagar. Permet que no sigui un debat, això, perquè vostè ha de fer una pregunta concreta. Vostè ha de fer una pregunta concreta. I vostè em fa la pregunta de que això no es va dir. Li recordaré que quan es va fer l'operació d'Aigües Ter Llobregat, que era una operació que, si no recordo malament, era d'una mica més de 1.000 milions d'euros, es va dir que això era així i es va cobrar íntegrament tot el que s'havia de cobrar. I es van posar aquests diners per les despeses ordinàries de la Generalitat de Catalunya, que són, entre d'altres, aquelles que li he dit abans. I efectivament algú va portar això als tribunals i ara està pendent de la decisió final dels tribunals. Amb això vostè té la raó. Però no que no es cobrés, sí que es va cobrar. Hi va haver una empresa que va pagar com a conseqüència de fer-se càrrec d'una concessió de la Generalitat de Catalunya que ara està pendent de la decisió dels tribunals. Va ser així. President, a darrere les cabines de ràdio... Però això no és una pregunta, jo ja li explico les coses tal com són. Aquí darrere, jo li volia preguntar